Y después de todo aquel recital de gols, dejamos fútbol. En bàsquet, el Palmer Europa va sumar ahir la quinta victoria de la temporada. L'equip d'Àngel Cepeda no va donar cap opción al Coruña y va sentenciar el partit guanyant per 83 a 70. Els de Cepeda varen dominar el partit des del vot inicial. Els hi varen bastar 3 minuts per demostrar la seva superioritat a la pista del Palau de Sant Moix. Encara que el conjunt de Tito Díaz se va despertar en el segon quart, seguia sense poder controlar a Di Bartolomeo i a Mario Cabanas. Els dos jugadors que duien el pes del conjunt gallec eren Khalid Mutakadir i Beka Burjanadze, que varen acabar en 17 punts cadascun. Després d'un descans marcat per la festa, els balls i la presència de la nova mascota del Palmaire Europa, l'equip de Cepeda va sortir a sentenciar el partit. En el final del tercer quart guanyaven per 22 punts, però quan pareixia que la victòria ja era seva, varen començar les errades. Quiero ser crítico porque para mí a veces no todo es la victoria y la derrota, y creo que ha habido momentos en los que no hemos sabido jugar como toca, teniendo la ventaja que teníamos, ¿no? Y en un partido como este, que teníamos mucha ventaja, pues bueno, no se ha notado, pero en otros partidos esto nos puede pasar factura. De hecho, algún partido nos ha sucedido, ¿no? Els gallecs mai no se donaren per vençuts i en el darrer quart retallaren distàncies en el marcador, però dos triples seguits de Toni Vicenç varen aturar en sec la ratxa del rival. Gran encert del PAE des de la línia de 3, que ahir va encistellar 11 dels 20 llançaments que va intentar. Els de Cepeda sentenciaren el partit amb un 83 a 70, que els deixa en 5 victòries i una quarta posició a la classificació. Ahir va ser una bona oportunitat per donar minuts a jugadors poc habituals, com Adrián Méndez. L'entrenador sempre ha confiat en mi, al final, digamos, suerte, no sé, sí, me estoy encontrando mejor. Amb aquesta victòria, el Palmaire Europa segueix a zona de play-off de Salepont.